Cada dia parlem d'una reivindicació laboral i la que us expliquem avui és una mica diferent. La fan els Mossos d'Esquadra de Trànsit. Fa mesos que reclamen millores en els sistemes de seguretat per fer la seva feina, des de cascos homologats fins a roba apropiada per portar motos. Com que no ho aconsegueixen, han decidit protestar, atenció, posant menys multes. Això vol dir que no sancionen les infraccions més lleus, com no portar la documentació o no haver passat l'ITB. Si fa no fa, el 60% de les multes que solen posar. Ara, no en passaran ni una pel que fa a les greus, com ara conduir begut o drogat. La direcció dels Mossos diu que no té cap constància de la protesta. El que se demana és que el Servei Català de Trànsit, amb els diners que recapta a través de la denúncia que fan els Mossos de Trànsit, tingui una partida per poder dotar a tots els Mossos del material adient per treballar. Això ara acaba de començar, no s'està aplicant encara al 100% del territori català, ni molt menys estan tots els companys fent-la, llavors és normal que l'administració digui que encara no ha notat aquesta baixada de denúncies, perquè és una cosa que acaba de començar. I les crítiques dels veïns de Ciutat Vella, Barcelona, per la droga que es mou al barri sembla